doncs seguim endavant aquí al magazín de ràdio Sant Feliu i ara ens aturem per... A veure, Jordi, vols estar... Vols deixar el micro? Perdó, és que... Per llegir el paper... Tenim amb nosaltres el Jordi Muñoz i la Laura Montó i de l'Ateneu. Molt bon dia a tots. Bon dia. Benvinguts. El Jordi, que estic aquí parlant i gent tu. Així. Sí, és que no em pensa que estigui enganxat a... És que no ho està. És el pes. No ho està. Has de fer més peses, ja, Jordi. No, doncs avui els tenim aquí perquè ja sabeu que un cop al mes ens acompanyen per explicar-nos l'agenda del mes, però a més, avui hi ha jornada de portes obertes a l'Ateneu. Correcte. Avui és el dia de l'associacionisme cultural, que se celebra a tota Catalunya, a Països Catalans, diria, i és un acte promogut per el Departament de Cultura de la Generalitat, en el que es fan diferents activitats, i una d'elles són portes obertes, i en el cas de l'Ateneu hem organitzat una visita guiada per l'entitat, en la que es podrà conèixer una miqueta de la història i elements claus de la història de l'Ateneu, i a més visitarem el vestuari de l'Esbart de l'Agrupació Cultural Folklòrica acompanyades de persones de l'entitat, de l'Esbart, que ens explicaran una miqueta què tenen el vestuari, que és un lloc molt curiós per veure com cuiden tota la roba folklòrica de tots els balls diferents que tenen. És molt maco. Molt bé, molt farem una visita a les 12 al matí i una a les 7 de la tarda. En principi és en preinscripció prèvia. Si ens esteu escoltant, us heu de preinscriure ja. Ja, sí, sí. Com van les preinscripcions? Bueno, nosaltres comptàvem amb que el de les 7 vindria més gent i el de les 12 era en plan, bueno, provem a veure si s'apunta algú. I s'ha apuntat algú. No, s'ha apuntat. Sí, tenim gent interessada. Us podeu apuntar per telèfon al 93 685 3242, per mail a info@ateneusantfeliu.cat i també podeu venir a l'Ateneu una miqueta abans, si pot ser, i apuntar-vos presencialment. O envieu-nos per Instagram o per Facebook o per Twitter. Molt bé, fantàstic. Una paloma mensajera. En tot cas, aviseu-nos. Aviseu perquè la visita començarà, és a dir, ells marxaran ara i tot just començaran la visita, vull dir que apunteu-vos ja. I si és a la tarda, a la visita de la tarda, doncs també. Ja feu tard, eh? Comenceu a buscar vies de contacte amb l'Ateneu per apuntar-vos. Molt bé, doncs molt interessant aquesta jornada de portes obertes. Segur que agradarà molt i ja ens explicareu com ha anat. Però avui, doncs, això, farem una mica d'agenda, no?, de tot el mes de juny que acabem d'encetar. Sí. Hem de partir de que el cap de setmana passat vam fer una activitat, que és el tercer Ateneu Rock, que vam venir... Normalment fèiem grups de versions, i en aquest cas van ser dos grups que fan música pròpia, dos grups sanfeliuencs, A Bote Pronto i Devil's Crossroad, i va anar força bé. Sí, molt bé, la gent molt contenta. Unes 100 persones, i era una entrada de pagament, vull dir, estem contents, sembla que es consolida aquest model, i, bueno, està guai. Fantàstic, molt bé, molt bé. I també hem de dir que demà, dimecres 5, teníem un cafè filosòfic amb Vicenç Altalló, però per causes de salut s'ha hagut de posposar i els cafès filosòfics pararan fins a l'inici de curs del curs que ve, al setembre. El dijous dia 6, a les 7 de la tarda, a l'Aula de Cultura de l'Ateneu, hi ha la conferència amb Lupe Hurtado, que estarà presentant el seu llibre Disculpa por no ser normal. És una activitat organitzada per la USLA, que ens han dit que és una xerrada molt interessant, que és una cosa diferent i única, que no s'ha portat gaire a Sant Feliu i que està relacionada també amb tema de feminisme i participa també el Casal de la Dona. I, bueno, és un llibre d'una persona que ara no recordo quina... Bueno, té una discapacitat intel·lectual. Paràlisi cerebral. Sí, exacte. I això, doncs, és la presentació del seu llibre, és això, una activitat diferent a les habituals. El dia 7, el divendres, a 7:45 de la tarda, es fa una trobada oberta d'ukeleles. Això és una activitat que està començant a impulsar-se des de, bueno, socis de l'Ateneu, que veient el que es fa en altres països, em sembla que era a Irlanda, Escòcia o per allà al nord. La Cris, que és una sòcia de l'Ateneu, que està també a la cura del Crescendo, doncs ella és anglesa i ho va veure quan va estar allà per tema, bueno, per visitar la família, doncs ho va veure. És una trobada lliure, no cal inscriure's ni s'ha de pagar res, es troben i toquen l'ukelele.
Molt bé. És superbé. I cadascú amb el seu ukulele. L'ukulele. I també pots anar sense ukulele i te'l deixen. Uh-huh. I... Buen rotllo. Molt bé, molt bé. Ah, sí, després, el dia 7 també... S'havia quedat amb el bon rotllo, la Laura. És que em pensava que li tocava al Jordi ara, però ja et dic que avui improvisem una mica. El mateix divendres... Estan atabalats amb les jornades de portes obertes. Ah, sí, eh? I amb ens la calor. Ens han fet un favor venint també. Just abans. El dia 7 a les 8, al Casal de la Gent Gran, hi ha un concert que no organitza l'Ateneu, però que hi participa la Coral Infantil Tic Tac. Mm-hmm. És un concert que organitza la Federació d'Entitats Corals Catalanes, que també es va fer el dia 1 al Prat de Llobregat i que es farà el dia 9 a Torrelles. I és la Carmina Burana, és un taller participatiu. Hi ha diverses corals que la canten i això, i canta la Tic Tac. Llavors, si voleu, les entrades són de pagament i m'heu de demanar informació a través de la Federació d'Entitats Corals. Mm-hmm. Molt bé. No vingueu a comprar-les a l'Ateneu, no les venem nosaltres. No. És raro, però sí. En aquest cas no les venem nosaltres. Nosaltres informem d'aquesta activitat perquè nosaltres hi participem, mm-hmm. però no organitza l'Ateneu. D'acord. Va, llavors, per acabar la setmana hi ha una xerrada que porta per títol, que és La Pau. Això es fa diumenge a les 11 del matí a l'Aula de Cultura i és a càrrec de... Bueno, organitza el Fòrum Sant Fàliu, que és una de les entitats dintre del projecte ECIP, i la xerrada va a càrrec de Pilar Massana Llorenç, que és diplomada en Treball Social i llicenciada en Història. I a partir de la següent setmana, a partir del dimarts 11, tenim una sèrie de dies que fem finals de curs dels tallers de l'Ateneu. Uh-huh. El dia 11 serà de bateria, tenim dos grups amb diferents mestres, llavors el dia 11 i el dia 12 tenim dues mostres dels tallers de bateria. Després, el dia 18, tenim la mostra del taller de guitarra. El dia 19, la de dansa, jazz i ballet. I el dia 21, el divendres, la mostra del taller de piano. Molt bé. Seguim. Perquè a banda de finals de cursos, també tenim el típic concert, el que toca d'aquest mes, de contrabaix, que serà, en aquest cas, el divendres 14, a partir de les 8:30, com sempre, a la sala d'actes de l'Ateneu. I en aquest cas ve Mariano Díaz Trio amb Perico Sambet. Mariano Díaz, que ja està aquí instal·lat, no? Bueno, va venir amb el Malosetti, però... Jo per mi que té ja un... Home, no, un només són dos concerts a l'any. Clar, però l'altre era acompanyant i aquest és el seu projecte. Uh-huh. En el seu projecte Trio, que convida el Perico Sambet, que van gravar un disc que es diu Google, i ara el presenten, faran altres temes també, però presenten el disc. Llavors, les entrades estan a la... No, digues. Val. Les entrades estan a la venda, com sempre, a la web de l'Ateneu, a la secretaria, i van a partir de 10 euros per socis i més cares per fer-vos socis. No és soci. Seria el resum. Molt bé. Escoltem una mica... Sona molt bé el Mariano Díaz Trio. Clar, tu no et queixis de que ve sí, no dues vegades. Jo, no em queixo. Toca molt bé, eh? Sí, ho entenc, que l'hagueu mig adoptat. Ai, quina exageració. Bueno, el dissabte 15 tenim una activitat matinal. Bueno, a l'hora del vermut, va. A les 12 tenim visionat de les fotos que vam fer a la secció de fotògrafs d'Ateneu, vam fer el ral·li fotogràfic per festes de primavera i ara faran un visionat. Ah, clar. És obert a tothom, igual que va ser el ral·li, i llavors serà l'aula de cultura, això a partir de les 12. Molt bé. Llavors, dimecres 19, a banda del taller de dansa, jazz i ballet que hem comentat abans, hi haurà a les 5:30 el concert de final de curs també de la Coral Infantil Tic Tac. És d'entrada gratuïta i serà a baix a l'aula de cultura. I quan acabi el concert de la Tic Tac, podeu fer tot seguit, si voleu, perquè després hi ha una presentació del llibre
La germandat de l'Àngel caigut, que és de Jaume Clotet, i el presentarà ell mateix, acompanyat de Pere Bosch, que és un periodista santfeliuenc. Llavors, dia següent, dijous dia 20, a les 7 de la tarda, hi ha una altra presentació de llibre, en aquest cas, 100 coses sobre el món coral, que vindrà el seu autor, David Puertas, i participa en... Aquest mes l'estem explotant una mica. Participa a la coral infantil Tic-Tac, també. Cinquè concert del mes de la Tic-Tac. Sí, sí. No, és perquè realment, sobretot... No, no la justifiqui, Jordi. No, no, perquè ho fa molt bé. Llavors, bueno, les conviden a puestos i, sí. I és un orgull també que, que surti bé i que els hi vagi bé les coses. Llavors, a aquesta presentació del llibre, la idea de l'autor és... col·laborar amb una coral, sigui quina sigui, i llavors doncs, demostrar una sèrie de patrons o coses que faran sempre a l'hora de fer Can Coral i amb les cançons de Can Coral, i aleshores doncs, ho mira com de demostrar amb, doncs, amb un concert en directe, amb una mostra en directe d'una coral, que en aquest cas és la Tic Tac. Molt bé. I llavors tanquem el mes amb dues activitats. Una d'elles és del Casal de la Dona de Sant Feliu, que és una de les entitats que està acollida al projecte ECIP, a l'Ateneu, i fa la seva exposició també de fi de curs dels seus tallers a l'Aula de Cultura. Del 21 de juny al 28 de juny s'inaugurarà el dia 21 a les 8 i participen al taller de restauració de mobles, el d'Ikebana, el d'amigurumi, o ganxet, o crochet, té molts noms aquesta tècnica, i llavors també se celebren els 22 anys del taller de pintura del Casal de la Dona. Molt bé. I per acabar el mes, el diumenge dia 30, a les 7 a la sala d'actes de l'Ateneu, hi ha concert també de final de curs de la Coral Crescendo, que és amb taquilla inversa. Molt bé, déu-n'hi-do, no? Tenim i fins aquí el juny. Després el juliol seguim, eh? Sí, no ens anem de vacances al juliol. No. Fem, no sé si són 11 concerts, 11? Cada dilluns i cada dijous. Molts. Compte. Compte, no? Sí, tu mateixa. Si no us penseu que el juliol no hi ha res a fer a Sant Feliu. No, no, jo no he dit pas al contrari. El juliol hi ha moltes coses a fer a l'Ateneu. Molt bé. Doncs ja en parlarem, no?, d'aquestes coses que es fan en el juliol. Laura Montó i Jordi Muñoz, com sempre, moltíssimes gràcies per aquesta atabeïda agenda i a veure el juliol què ens depara. De moment, al juny, tenim feina. Sí, sí. I que vagin, gràcies, que vagi bon molt dia. Bé aquesta jornada de portes obertes. Moltes Vens? Gràcies. Vinga, va. Ara no puc, eh? Haurà de ser a la de la tarda. Vale. T'has de seguir. Vinga. Fins ara. Adéu.